Nuestros tirados suben al amor, estilo puntas. Desde aquí, vaig a buscar el gust empleat. Ja no us traig la dorsal. Estiro bé les vèrtebres. Com si volgués creixer cap al sostre, vaig a buscar l'altre costat. Estiro sempre cap a mi patàs. Exhalo per la boca profundament. I ara des d'aquí, torno sempre, allà a l'ombrera, apreto glutis, estiro esquerra i començo baix cap a baix. Començo l'esquena, baixo com a poc, a buscar les mans en paral·lel, des d'aquí amb el cap, i vaig a trobar d'extendre el genoll a la manera alterna, un costat de l'altre. Des d'aquí, començo a llargar cap a des d'enrere, estiro i pujo amunt. Estira ben alt, apreta braços i torna a baix. A buscar en paral·lel i recupera la posició amb les cames creixinades en tronc racional. Cap a esquerra, enrere, allargo, estiro, des d'aquí pujo braços, pensa ben alt, i torna a baixar. Ves a buscar en terra, i torna a juntar els peus. Agrupa bé l'esquena, com més. Cap a esquerra, dreta, baixo baix, allargo, estiro bé cap al sostre, i torna a baixar. Vaig a buscar en terra, i torna a recollir. Un cop més, torna a l'esquena, i apuntes, torna a genolls, puja, pensa ben alt, puja, torna a baixar totes les mans. I des d'aquí, queda aquí baix, arrobat, recupera la posició i a l'altre poc poc, aquí ja es puja el tronc, que té un moment amunt, amb els braços, respirant, puja amunt, estira la teva cadera, i a l'altre poc poc, som de les tres primers, amb els braços, i anem a buscar terra. Amb les càpules, torna a pujar, pressiona si no es donés, i veu que la conversa, puja ben alt, estira la cadera, i torna a baixar. Obre els braços, i ve a buscar terra. Una última vegada, creix, puja a primera les cartes cervicals, les mentes clàssiques, puja amunt, i torna a baixar. Per últim, des d'aquí, m'agrupo, i vaig a canviar la posició, de relajo, estiro les dues cames, allargo, un segon és contra la posició del sostre, i els talons cap a baix. Des d'aquí, la dreta, a buscar la cama esquerra, crec una línia diagonal, i estiro ben llarg. Allargo els braços, estiro colze, a punta ben alt, i canvi de costat, simplement torno amb els dos braços en paral·lel, i vaig amb la mà esquerra a buscar la cama dreta. A punta ben alt, i des d'aquí, canvi de posició, es posa la posició de quatre empèrdia, les dues mans i les dues cames agrupades, i des d'aquí, empenyo ben alt cap al sostre, i a continuació, tiro enrere, o si volgués portar les mitjalles cap enrere. Obro el pit, i torno a créixer. Allargo ben alt, o si volgués tirar la llepa, i torno a baixar. Estira ben alt, obro el pit, una vegada més, torno a créixer, puja ben alt, puja, i ara des d'aquí, aixecaré els braços, col·locaré estirat, posaré braços cap amunt, cap al sostre, a poc a poc, aniré força cap endavant, sense baixar cap al lloc. I ara com un sens de reverència, i torno a pujar amunt. Estiro l'esquena i a posar glutis, crec que m'enrere, puja ben alt, i aquesta vegada busco una mica més de profunditat. I des d'aquí, vaig a buscar amb les mans a terra, amago el cap entre els braços, i em quedo amb la posició, estirant amb el peron de la terra. I ara ho veig profundament. Mantindrem aquesta posició de cara a la segona cançó. Anem a fer les traduccions del sol, unes dinàmiques una mica més ràpides. Des d'aquí, em col·locaré sobre les puntes dels peus, vaig a pujar a la posició de Pedro Bajo, i creixo un punt, sol. Pujo ben alt, estiro ben alt, des d'aquí, com si fos una cara curta, i el cel gros fent la planxa, mira a poc. Opció més intensa, una cosa no és, flexiono colzes, baixo com a poc suau, i vaig a la posició de cobre. Estira ben alt, des d'aquí, torno a pujar, posició de perro bajo, i ara, cama dreta, cap endavant, fent un lunge, cama esquerra, companya, aquí davant, creixo,
apapun, tujuh benar, tidak masuk, sudah profesional. Ya kan? Kamu masih kira bendera, estilo B, akun sudah nasional, ya kan paleta, akun paleta bendera, todo lo que dice la producción inicial del trabajo. Desde aquí, y lo que se va a dar, la entrevista plancha, poco a poco, que ha sido bolsas, bien aprobado el negocio. Desde aquí, con las puntas, ya que el fundamento, de las puntas
estem igual, vale? Em col·loco la cama dreta a davant, flexiono el genoll, la cama darrere, ni paral·lela, ni completament estirada, i ho sigui en diagonal, i des d'aquí, flexiono el genoll, intento que la pelvis vagi el més enquadrada que fa endavant possible, i a la sensació que prenem la posició, obro braços, intento el llibre que va fora, espatlles cap enrere, mans com si fossin molt ocells, ben obertes, mantenint la posició dràtica, aguanta la posició, treballi un moment de cames, i des d'aquí, poc a poc, fem aquesta abraçada, vaig cap endavant, obro, i torno enrere. I ara una mica més lenta, vaig endavant, estiro de les cames, estiro de les braços, obro bé i torno enrere. Quan torno enrere, aquí s'obre, allargo bé, torno endavant. Faig aquesta abraçada, les mans vienen pels costats, els pendents, torno a obrir, mentre les mans giren bé les paletes. Des d'aquí, recupera, les dues mans en terra, posició de perno bajo, col·loco els dos peus en paral·lel, estiro puntes, el cap entre els braços, a poc a poc, agafo la camadeta, la començo a estendre cap al sostre, estiro les puntes, allargo bé, d'una lumbar, i a la poc a poc des d'aquí, començo a flexionar els genolls cap al costat contrari. Estirant bé l'esquena, mirant des de les cintures, aguanta la posició, allarga bé, treballo força les espatlles, i a més d'aquí tiro la cama endavant, faig aquests anys, les dues cames tiren en paral·lel rectes, flexiono 90 graus, obro braços, i des d'aquí m'aniré cap endavant, aixecant la cama de darrere, estiro, obro i torno enrere. I ara el mateix, una mica més accentuat. Allargo. Estiro bé. Es fa un cop als costats. Torno enrere. Obro. Estiro el pit cap enrere. Allargo. Torno un cop. Flexiono. I després que estic al genoll de la cama de recolzament. Torna. Obre bé. Estira bé el pit. Només últimes vegades. Som-hi. Busca aquest punt fixe. Per equilibri. Obre enrere, obre bé, i una última vegada, allarga, estira puntes als dits, i a mesura que tornis, finalitza, estrena els genolls i recupera-la. Relaxa. Molt bé. Anem a continuar amb una part d'equilibri, vale? Ens prolongarem amb les peus rectes. Anem a començar amb la posició de l'arbre. Podem agafar la cama dreta, la cama esquerra, la col·locarem justament al costat de la cama esquerra, de recolzament, per sota del genoll o per damunt, però en cap cas a l'alçada del genoll. Des d'aquí, braços relaxats, intento que l'esquena estigui el més llarga possible i estirar-la. Aguanto la mirada ben recta. I ara des d'aquí, a la mateixa òptica cama flexionada, la posarem al costat del genoll i al braç contrari, buscant estirar com si el pit no empenyés cap al costat. Hem de crear una lleugera torsió al cos. Aguanta la posició. I des d'aquí, canvi. Vaig a buscar amb el turmell la mà, posició de la mitja flor. Buscaré flexionar el tronc cap endavant i sobre una cama de recolzament aguantaré la posició. Allargo. Intento mirar la mirada d'un punt fixa. I ara des d'aquí, deixo anar el turmell, estiro la cama, baixo el braç que tenia davant i l'altre puja cap al sostre. Allargo. I ara, si li vull afegir una mica més intensitat, la mà que tindrà al sostre anirà per darrere a braç de l'esquena. Així més a buscar el costat contrari. Aguanta la posició i dic en mica des d'aquí, torno a fer el moviment i torno a juntar les cames. Recupera. Portant-vos cap a punt d'equilibri, cap esquerra, creu per davant, o per sota o per damunt del genoll, mans als costats, intento créixer el més alt possible, estirant, posició de l'arbre, estiro bé, i ara des d'aquí, braç dret s'estira cap a fora, i el braç esquerre, que és el mateix que hi ha a la cama flexionada, es manté la posició, i profilant tot de costat, allargo, estiro bé, i ara a poc,
que a buscar la plaça cap endavant, posició de la mitja flor, agafo el turmell i mica en mica vaig baixant el tronc i inclinant-lo cap endavant. Si costa molt una tècnica masquillada, podem flexionar-la una miqueta i allà algú. Estiro els braços, aguanto la posició i ara a poc deixo anar el turmell de darrere, canvio de posició, veig la lluna frontal, estiro braços, creixo amb el braç cap amunt, si segur vol augmentar la dificultat, pinta la salsa per darrere de l'esquena, buscant amb el braç al costat contrari. Mantinc la mirada al terra, allargo, i ara a poc a poc des d'aquí, torno a juntar les dues cames, aixeco els turmells, creixo ben alt i abraço per darrere. Intento estendre el pit cap a fora, entrellaçant les mans, mirada frontal, inspiro profundament pel nas, exhalo per la boca, aguanta la posició, treballa equilibri, sobre la suspensió i mica en mica vés baixant els talons fins al terra. Molt bé, fem un treball d'obertura de pelvis, em portaré estirada, estirada, mirant cap al sostre, i la idea és anem a flexionar els genolls, obrint les cames cap als costats i m'agafo per darrere de les patxes dels peus. Des d'aquí, estendré els braços cap als costats, intentant obrir, fent força cap als laterals. Important que els lumbars siguin en contacte amb la terra i les vèrtebres. Abans de la posició, llargo bé. I des d'aquí, agafarem la cama dreta i les flexionarem al damunt de la cama esquerra. Fem una espècie de quatre i ara amb els braços, per la volta de la cama i l'espirada, entrellaçaré les mans i empenyarem força cap al mig. Hem de notar que la cama que està flexionada, el glutis és la part d'espirada en aquest cas. Mantinc la mirada al sostre, respiro que no veiem el nas i exhalo per la boca. Des d'aquí, vaig a fer una rotació de la cintura cap al punt d'esquerra sense perdre la posició, deixarem de caure les cames sense perdre la posició de les cames. La cama dreta continuarà flexionada, en aquest cas el genoll tirarà cap al sostre i la cama esquerra quedarà flexionada per terra. Braços a creu i intento mantenir la posició estàtica. Si veiem que no hi ha aquesta tensió, ens agafem els turmells i empenyem amb força cap a nosaltres. Mantinc la posició. Allargo. Intento estirar el braç un moment per nas. Exhalo per la boca suaument. I des d'aquí, desfaré el moviment, canvi de posició, anem a la posició de la cinta, el grup que he sentat, agafaré la cama dreta, la flexionaré per davant del tronc, i tenim dues opcions, o bé la cama de darrere, per flexionada, o bé justament el genoll recau damunt del nostre tronc. Des d'aquí, sense perdre la posició amb la cadera ben alineada, vaig a buscar amb el genoll flexionar i agafar per darrere el turmell. Important no forçar el moviment, ja que és bastant intens. Mantinc la mirada cap al front, cap endavant, mantinc l'esquena recta, i ara a poc a poc des d'aquí vaig provant amb suavitat i el tronc cap endavant, buscant una certa intensitat. Aguanto la posició, allargo, estiro bé i torno a fer moviment. Deixo anar la cama, em torno a col·locar estirat, estirada, i farem el mateix moviment, però al costat contrari. Torno a obrir les cames, flexiono els genolls, lateralment, i vaig a buscar les mans per darrere les mans dels peus. De moment, simplement, busco obrir lateralment cap als costats, estira bé, busca una posició còmoda i relaxada. Allà cobrir les lumbars i les cervicals. Estira bé. I des d'aquí, la cama esquerra anirà a flexionar per la punta de la cama dreta, creuarà, i ara, exactament igual que abans, arrastraré totes les mans per darrere de la cama dreta, en aquest cas queda vertical, i empenyo força cap a mi.
zero d'aquest cas, pressió de glúteus, esquerra, i mantinc la posició. Allarga bé, estira frontalment, i ara a poc a poc des d'aquí, vaig a buscar el costat dret, deixaré caure la cintura, sentaré cap al costat, i fracciono el soroll. Estiro els braços, i mantinc la posició de cap a esquerra, i de fracciona de cap a l'altra, de cap a dreta, i de fracciona per terra. Allargo bé, inspiro tot el dret al braç, i exhalo la boca, suaument. Posició. I ara canviar l'opar, estirar bé les cervicals, i si vols pots tancar els ulls, un instant. I des d'aquí, després del moviment, anem a la posició del prisner, exactament igual que abans, però ara és la cama contrària. Cama esquerra, queda pressionada per davant, i la cama dreta pot anar o bé pressionar la paradera, o completament estesa. La idea és recaure damunt del tronc, aguanto la posició, la perdi mirada cap endavant, i des d'aquí vaig a pressionar el genoll a la mesura del que pugui, i m'agafo el turmell, en aquest cas de la cama dreta. Estiro bé el genoll, allargo, i ara aquí vull augmentar la intensitat, no m'ha d'anir el tronc cap endavant. Amb molta suavitat, com a poc. Vaig baixant el centre de gravetat. Estira bé. Allarga. I com a poc. Recupera. Mínica mica de tot el moviment. I relaxa. Molt bé. Et portaré estirada, estirada, cap a la sostre. Les lupes, que ve que aquí estaven a terra, des d'aquí. Començaré fent unes tisores lentes al ritme de la música. Una, dos, una, dos. Des d'aquí, augmento el ritme, primer ràpid. Un, dos, el cap es manté de la terra. Molt important que les lupes s'han de mantenir contacte amb la costureta. Aguanto la posició, sento mantenir els ritmes flexionats i si volguem augmentar la intensitat, compro d'estirar una mica més les cames. Aguanta la posició, llarga, prepareu-vos perquè anem a la primera coco, farem 3 rebots, com si volguessin tocar els moviments i es prenguin les cames i els braços. Preparats? I es diuen? I és aquí, farem 1, 2, 3 rebots i es tiro cames i braços. I 1, 2, 3, es tiro cames i braços. Important, com es diu, que les lupes no siguin directes a terra. Contacte. Últimes 3 rebots. Cap d'exercici. Des d'aquí, vaig a buscar amb els braços de les cames d'un costat i l'altre. Allargo. Allí, primer fraccionaré per terra i estiraré cap al costat. I 1, 2, 3, i allargo. Una vegada més. Allargo per poc. Canvi de ritme, una mica més ràpid. Vaig d'un costat a l'altre. 1, i estiro. Important, sempre cau les dues mans. Faig un costat cap a l'altre, però en cap moment ens hem de cansar. Estiro, pujo, últimes dos, llarga i torneu els 3 de volta. I 1, 2, 3, estiro les cames. I 1, 2, 3, i allargo. No si vulguis, faig acabar les espatlles amb terra. 3, estira. 1, 2, 3, cap d'exercici. Des d'aquí, obriré les cames cap a fora i estiraré cap enrere. Obriré com si fos una pallona, passo les mans per dins i allargo. És com si volies anar a tocar turmells per un de tot. Una vegada més, i ara farem els 3 rebots amb aquesta posició. Estiré les mans per dins 3 vegades i estiré cap a fora. I 1, 2, 3, o 1 per fora. 1, 2, 3. 3, allargo, última 5, som-hi, apreta els ocupants, 4 més, apreta fort, mantén la posició, 1, 2, 3, el cap és de cadres, última 2 repeticions, i
y una vez. 3, 2, 1. Finalización de las pistolas. Dos tomas en el campo a tierra. Acción 1, 2, 3, 2, 1. Y la raza. Muy bien. Desde aquí, el volumen de mirar cap a baix. Una altra cançó. Anem a treballar el core des d'un punt de vista de planxa, vale? Important, els colzes queden flexionats en 90 graus. Tenim dues opcions, cames estirades o cames flexionades per reduir la palanca. Llargo. I des d'aquí, vaig a buscar amb el braç esquerre, pujar cap al sostre, estiro amunt i torno baix. I ara faig el mateix amb el braç dret. Simplement la planxa, acompanyo la mirada cap al sostre i ara li afegirem un altre gir. Alliga pel costat esquerre, però aixecaré la cama esquerra. Pujaré cap amunt i torno a marxar. Torno a marxar. Torno a fer el mateix amb la cama dreta. Obro cap al costat dreta, articulo cap amunt i ara torno a afegir un altre moviment. Faré el mateix, però ara pujo la cama per estirar la vostra postura. 1, 2, 3, 4, 5, baixo, costat dret, pujo amunt i 1, 2, 3, 4, 5, porto la posició de planxa i des d'aquí pujo els braços, anem a una planxa estesa, intento apartar la coda perquè no caigui l'esquena i a poc a poc doncs aniré les cames, posa el dos cap enrere i des d'aquí agafaré cap a dreta, la portaré cap endavant i tota la portadera, com si estigués anant a escalar. Cap a esquerra, llargo enrere i torno. Dreta. I ara una mica més ràpid. Sortiré ràpid exclusivament. Torno lentament. 1, 2, 3, 4. I llargo, estiro bé i recupero. Cap a dreta. Últimes dues vegades. Aprenc de fort. Mantén la posició. I ara des d'aquí enfondaré estirat, mirant cap al sostre, ajunto cames amb peus amunt i des d'aquí estiraré la cama i flexionaré l'altra. Allargo i pujo una, allargo i pujo l'altra. Vaig saltant d'un pujo cap a l'altre. Una flexiona i l'altra es pujo cap a baix. Pujo braços i les dues cames van tocar el sostre. Abans dit, segueixo la posició, allargo i apreto el tot. Últimes 4, 3, 2, 1 i descansa. Recupera. Molt bé. Feu un treball de força de core, d'esquena. Des d'aquí, amb les cames en paral·lel, extendem i pujés cap al sostre i amb els braços estaré a les mans per darrere i buscaré col·locar les espatlles en contacte amb el terra. Per tant, hauré de fer aquest esforç de com si volgués tirar les espatlles enrere i aguantar la posició. El cap es manté al terra i des d'aquí pujaré cap a dreta, cap al sostre, estiro i a continuació vaig anar a buscar per dintre la cap esquerra. Torno a pujar punt, creixo i torno a baixar. Vale, tenim dues opcions aquí. Si avui m'està molt anar a buscar la cama per dins, simplement a baixar, va buscar el terra. Torna la punta, torna a pujar. Si tu puntes, apreto un últim, torna a baixar. Dues vegades més, o bé, i puja amunt. Molt important, en tot moment, que el glutis no toqui terra, sempre ben alt i fent l'activació. Una altra vegada, estira amunt, creix ben alt, i ara, torna el nombre de les cap a la terra i el resta de la música farem petits rebots. Pujo, amunt, la pelvis, aixeco i baixo. He de notar petits contraccions en els glutis. Aguanto, últimes repeticions. 3, 2, 1, cap a esquerra, un sol. Pujo cap a esquerra, final, torno a baixar, a baixar per dintre de la camareta. Acciono, torno a créixer. Estiro punta i torno a baixar. Apreta. Importa que la cama no toqui terra. Es faci tota l'estona, a la bala i ens ho
final y torna a pisar. Una última. Y si la ve, allá te vas a un gol. Y desde aquí no pasis, vamos a volver a estirar panxa amunt, ahí panxa avall. Si la ve mitja volta, bloquem les cames en posició de papallona, ¿vale? I des d'aquí, busquem els braços en el cap endavant, com si volguéssim una passada, i a continuació, aquí enrere, allargo. Torno de baix, estiro ben alt, i torno. I ara, l'entra de la música, aquí és que tenen els nois, mentre som els braços. Un, dos, tres, quatre. Tanco. Un, dos, tres, quatre. Torno un cop més, dos, tres, quatre. I ara, les cames s'estendran cap enrere com si anéssim a nedar i vaig a fer els nois més quantes patades. Però no deixo de molt els braços. Pujo i obro cap als costats. Un, dos, tres, quatre. Tanco, dos, tres, quatre. Estàs aquí? Com si volguéssim aixecar el pit en fora, així de davant, torno enrere. Aprenta bé els braços, allargament, últimes repeticions, més final, últimes dos, una, dos, tres, quatre, tanco, i res, una, dos, tres, quatre, i ara sí, relaxa, recupera. I les piedres, anem amb les dues últimes parts. Treballa torsions, em portaré en posició de perro abajo, a la barica más, i vaig buscar el de cama dreta, o el més dret, el de cama esquerra. M'abraço i aguanto la posició. Allargo i tomo les espatlles ben relaxades i ara torno a juntar les dues mans de davant i agafo el de cama esquerra, la puja mica pel sostre, mira la barra. Des d'aquí, flexionarem el genoll cap al costat contrari i anirem buscant el cau a terra. Deixaré caure, allargo, que mantingui l'esquena extensa, mantingui l'arm allargat, estiro les colzes i ara, un cop, portaré la mà tota la banda per darrere, com si volgués obrir el pit. Allarga bé, obre i torna cap a terra. Estiro bé, una vegada més, obre, i allà el pit, i aquesta última vegada, quan tornis endavant, torna a col·locar la posició inicial. Posició de perro abajo, estira cames, i va buscar el costat contrari. Esquerra, va buscar cap a dreta, va ser un poquet de parets. Allà de volta, braços, estira cames, buscar la rotació, i ara torna a col·locar les dues mans de davant, cap a dreta, puja cap al sostre, aperto els glutis i ara a poc a poc deixo-me caure al costat genoll cap a l'esquerra i a poc a poc vaig deixar caure i de buscar amb el cau a terra i mantinc la posició amb la llum per estesa amb els dos tirats i aguanta la posició. Des d'aquí vaig a obrir el pit, allarga bé, estira enrere i torna, obre una vegada més, llarga bé, profundament, llarga, i torna aquí davant. Però aquesta vegada, cap a dreta, buscaré un planx cap a davant, les dues cames esteses, i la cama de darrere, que avui ja tenen diagonals. Des d'aquí, seleccionaré el front cap a davant, apagant els braços i el cap, entre els braços, i ara, un cop, augmentaré una mica més la inclinació del tronc 90 graus. Des d'aquí, amb el braç dret, buscaré fer un aixecament cap al sostre, estiro ben alt, puja amunt, estira el sostre i torna a baixar. Vés a buscar el terra i fes exactament el mateix amb la mà esquerra. Puja amunt, llarga els trompans, torna a baixar. L'última vegada, per cada costat, torna a baixar, una vegada més, a l'esquerra, puja ben alt, i torna a baixar. Des d'aquí, vaig a buscar
cap costat, simplement, ara que ho estic, vaig a buscar la posició abrupta amb les dues cames i canvio al costat. Cama esquerra davant, cama de darrere, i torno a el cap com si volgués fer-me la tíbia. Reacció de ventró, i ara, a poc, vaig augmentar una mica l'alçada, inclino el tronc, aguanta la posició, estira l'esquena, des d'aquí agafaré la cama al braç dret i el començaré amb punta cap al sostre, creix amunt i allà amunt. Cap al sostre i torna a baixar suaument, de manera progressiva fluida. Des d'esquerra, creix amunt, acompanyo amb la mirada i torna a baixar. Una vegada més a cada costat, creix el sostre, pujo i torna a baixar. Una última, estira el final, apreta el abdomen, inspira i alçada. I per últim, des d'aquí, em tornaré a col·locar amb les dues cames en paral·lel, amb una posició frontal, i poc a poc aniré inclinant el tronc cap a baix, com si volgués tocar amb els colzes a terra. Si costa molt tocar amb els colzes, podem mantenir les mans. Aguanto la posició. Anem amb una cançó més. De tracció i de posicions. Aguanto la posició. I ara des d'aquí, torno a col·locar les mans reclutades a terra, m'aixec una miqueta, sense perdre la posició, intentant mantenir els genolls estesos, i ara la maleta, exactament igual que he fet abans, anirà a buscar el sostre, faig una respiració, mirant amunt, i torno baix, a buscar el terra, exactament igual a la mà esquerra, creix el punt, obre el pit, i torno a baixar. Des d'aquí, canvi de posició, venir més al cap, vaig a buscar la posició, assegut a terra, cama dreta, queda flexionada per terra, i cama esquerra, queda flexionada mirant cap al sostre. El braç dret, farà una pinça, vaig mirant el colze, i aguanto el altre. Des d'aquí, la vaga queda lliure, i mira cap al sostre, fes la fet, estirant des de la teva dorsal, fes la seva obrent, canvi de posició, torno a ser moviment, anem a buscar les cames, una posició de papallona, flexionant els genolls cap als costats, i des d'aquí agafaré les mans per darrere els peus i buscaré un altre cap endavant. Allà el moment, i aguanto la posició. Estira bé, despatx, i ara repeteixo la mateixa freqüència però pel costat contrari, cama esquerra per darrere, cama dreta per davant, faig la pinça i doblo cap al costat contrari, llargo, porto les espamons, estira ben alt, creix la dorsal, apreta els glutis, estira bé, i ara després del moviment anem a una última part, col·locant ja el sostre, perdó, allargo, juntaré les cames, braços en paral·lel, i des d'aquí aniré a buscar un costat lateral, protegeixo la cintura, estiro la cama i canvi de costat. Allargo i vaig a buscar l'altre. Buscant que la mirada sempre estigui al sostre. Allargo, estiro el genoll, apreto, una última vegada, canvi de costat, roto, apreto els glutis, aguanta la posició i torno a ajuntar les cames fins a la meitat. I ara sí, fem una nostra relaxació, estiro cames fins a quedar-me completament estirat, estirada, amb els ulls tancats. Sí, va ser una miqueta... Aprofitem aquest canvi de temperatura de música. Anem a tancar.
barulls, anem a tancar els llums. T'imaginem aquests paisatges, ens agradaria.